fer una celebració, ja ho sabeu, l'escola fa 10 anys. Sí, sí, ja 10 anys. A mi m'han passat volant aquests 10 anys. I durant aquest temps l'escola no ha parat de créixer. Ho hem aconseguit, vull dir, l'escola tira. Molta gent de Tàrrega i voltants ha pogut certificar-se, tant en anglès com en francès, o assistir també a monogràfics, que n'hem fet uns quants durant aquests anys, i és una cosa que volem consolidar. La ciutat de Tàrrega es caracteritza en general per una oferta educativa important. Diríem que després de Lleida Capital, l'oferta en tots els àmbits d'escoles i oportunitats de poder cursar estudis a la ciutat és important, l'escola agrària, l'escola de sobrestants, etcètera, etcètera, els instituts. I l'escola d'idiomes era una reivindicació i també una necessitat, doncs, perquè en primera instància doncs, el fet de saber i conèixer idiomes es fa important en qualsevol formació acadèmica i també en el dia a dia del món del treball. I estem satisfets doncs, per aquella primera escola que es va iniciar doncs, amb il·lusió i amb dificultats, com la mateixa directora deia, i hem caminat fins aquí. Celebrem 10 anys, 10 anys en els quals doncs, el creixement ha estat important, per tant l'assentament i la satisfacció per aquest assentament ha de ser important, però clar, el que necessitem i el que Tàrrega ha de tenir és un edifici que pugui acollir-la molt més dignament i perquè doncs, se senti i perquè doncs, es mantingui. L'àrea d'influència de l'escola és prou important a les nostres comarques perquè això sigui així. Bé, ara parlarà el senyor Miquel Àngel Cullerés, director de Serveis Territorials. I nosaltres també tenim la programació d'acabar amb un edifici com un foc. Està a la llista, però com suposo que podeu entendre en aquests moments la prioritat del departament no és construir obra nova perquè no hi ha capacitat financera per fer obres, perquè el primer que intentem mantenir són plantilles, és professorat, i la nostra prioritat és atenció directa a l'alumne més que en aquest moment fer una obra. És evident que hem de millorar el que hi ha. Aquí es va fer l'any passat, amb una petició que em va fer la directora, amb unes obres que no es veuen, però sí que es noten. I intentarem, això també és nou, que li he dit, intentarem millorar l'edifici amb un condicionament que el faci més gentil, més amable, més còmode, més caliu. Per tot això us ho agraeixo com a director territorial, us saludo com a excompanys i us felicito que tingueu molts més anys més i vetllarem tots per complir a la mesura del possible les possibilitats aquestes peticions que em feu i que en sou conscient i que tinc present, que sapigueu si més no que en sou conscient i que tinc present i en la mesura que pugui farem. Felicitats a tots i a totes. Sobre els problemes que pot generar la comunicació, ja heu llegit el títol, la incomunicació.